Picasso és espanyol, jo també. Picasso és un geni, jo també. Picasso en deu tenir 72 i jo 48. Picasso és conegut en tots els països del món, jo també. Picasso és comunista, jo tampoc. En francès, moi non plus. La frase va ser pronunciada per Salvador Dalí l'any 1951 i 17 anys després el cantant francès Serge Gainsbourg va crear una de les seves cançons més icòniques anomenada Je t'aime moi non plus. I el títol va fer servir precisament aquest adverbi, el moi non plus, que també havia fet servir Dalí anys enrere. Això va ser una simple casualitat o hi va haver alguna més? Hi va haver una relació entre els dos? Es van arribar a conèixer? Doncs això és el que intento resoldre en el meu primer llibre, Gainsbourg i Dalí, moi non plus, publicat per Edicions Cal·lígraf, un llibre que indaga en la vida dels dos artistes, en les coincidències que hi va haver, i no només artístiques, que n'hi va haver moltes, sinó també personals. Ells, com tots sabem, van ser dos grans excèntrics, dos grans provocadors, i el llibre intenta retratar això a través dels ulls i a través de la veu de testimonis de persones que els van conèixer, com per exemple Antoni Pichot, Enric Sabater o fins i tot la mateixa Jane Birkin. O sigui que aquests dies, que han d'estar tots confinats a casa, si teniu ganes de viatjar a través d'aquesta història d'amor a la música, aquesta història d'amor a l'art, espero que aquest llibre sigui el vostre company de viatge.